Bon dia, benvinguts i benvingudes al cicle de teatre Carles Molist. Avui us presentem la tercera filmació corresponent a una obra produïda per Binocle Teatre que es titula Pole Position. Les companyies de teatre independent, com és Binocle Teatre, com vam comentar en el darrer vídeo, sorgeixen a finals dels anys 70. Hem de pensar que s'ha acabat la dictadura franquista i el teatre en català viu un període de renovació que té com una mica la figura representativa al teatre lliure, no? Que es funda el 1976, girant una mica entorn a la figura de Fabià Puigserver, entre d'altres. Aquest nou model de fer teatre defensa un teatre en què el procés de creació escènica sigui total i estigui en compte des del disseny del cartell, la distribució del públic, la dramatúrgia, la posada en escena totalment trencadores amb el que s'ha fet fins aleshores. No qüestionen el català com a llengua vehicular per al teatre i la cultura i a més introdueixen temes socials i reivindicatius que permeten fer del teatre també una eina de reivindicació social. Aquest model que sorgeix una miqueta o que es veu reflectit en el teatre lliure també el trobem en les companyies de teatre independent que sorgeixen paral·lelament però a diferents municipis de Catalunya. A Manlleu, com vam comentar, en tenim varis i un d'ells serà Binocle Teatre. Aquestes companyies de teatre independent, a part de permetre fer aquest nou model de teatre que hem comentat, de fet Pole Position és una obra de creació pròpia, també permeten una semiprofessionalització. Són joves que s'organitzen, són joves que plantegen un tipus de teatre per fer bolos, és a dir, no per ser fet en un teatre en concret, sinó per poder-se desplaçar i això obliga a dissenyar unes escenografies concretes, a intentar buscar les maneres d'aconseguir el finançament per poder fer possible això i mica en mica s'està vertebrant, s'està organitzant una semiprofessionalització del teatre amateur. De fet, diverses persones que van formar part d'aquestes companyies de teatre independent van acabar a l'Institut del Teatre i avui en dia són actors professionals. Esperem que us agradi molt i que ens puguem trobar ben aviat a Manlleu, Ciutat de Teatre, al Museu del Ter. Moltes gràcies.